Bon dia, soc Rafael Roca, de la Universitat de València, i abans d'iniciar la meva exposició al voltant d'una de les principals línies d'investigació que he portat a terme durant els darrers mesos i que gira al voltant de la violència que varen patir les dones valencianes durant el segle XVII, voldria fer algunes consideracions que, no percebudes, deixen de resultar significatives. Vivim en una societat presidida per la violència masclista. D'això podem ser-ne més o menys conscients, però així ho assenyalen les xifres de les dones que moren cada any a mans de les seues parelles o exparelles. De les 1.076 dones que entre gener de 2003, el moment en què començaren a comptabilitzar-se aquestes defuncions, i desembre de 2020 han sigut assassinades a Espanya, 135 eren valencianes. Uns números que situen el territori valencià com la tercera comunitat autònoma amb major número de morts per violència masclista, sols per darrere d'Andalusia i de Catalunya. Aquestes tràgiques i repulsives xifres no són, però, fruit de les últimes dècades, ni tan sols del darrer segle. Obeeixen a una llarga tradició d'agressions i abusos. I és així que la violència física i psicològica que actualment pateixen les dones es torna encara més repulsiva, més desoladora, quan llancem la vista enrere i analitzem quina era la situació de les persones de gènere femení en les centúries anteriors. Així, encara que no posseïm dades precises respecte a la quantitat de dones valencianes que varen ser agredides o assassinades durant el segle XX, ni molt menys durant els segles XIX, XVIII, XVII, XVI, XV, etc., són diversos els documents antics, com ara notícies periodístiques, memòries, dietaris, confessions, processos, que ens forneixen d'una informació que, tot i que parcial, ens permet fer-nos una idea més o menys precisa de la freqüència i la motivació amb què les persones de sexe femení eren agredides. I és el cas que, entre aquest tipus de documentació, es troben els dietaris, que en retratar amb major o menor fidelitat la quotidianitat, allò que anomenem el dia a dia, ens ofereixen nombroses dades i exemples al voltant de les pràctiques masclistes més habituals a l'època. Per això, ateses les seues característiques i interès documental i literari, en els darrers anys m'he dedicat a examinar els dos dietaris valencians més importants del barroc. El de Pere Joan Porcar, que abraça el període de temps comprès entre 1585 i 1629, tot i que se centra en les primeres 3 dècades del segle XVII, i el de Joaquim Allerdi, que retrata els anys 1661, 1664 i 1667-1679, és a dir, la segona i tercera dècades de la segona meitat del segle XVII. D'aquesta manera, he pogut comprovar com una de les principals característiques d'aquests dos dietaris rau en la gran quantitat de casos de violència física, majoritàriament exercida entre homes, que les obres expliquen. Una circumstància que ja en 1962 portà Joan Fuster a observar que els autors d'aquells textos sentien una afició obsessiva a les notícies macabres. I a qualificar, continuava Fuster, el percentatge d'apuntaments relatius a assassinats, execucions, altercats cruents, incendis, accidents, etc., que recullen els textos com a aclaparador. Així, cal destacar que entre els episodis de brutalitat que aquestes dues obres relaten, i que es concreta en una llarga casuística que deambula des dels ajusticiaments, les escopetades, les ganivetades, els assotaments, les bufetades, els mossos, fins a les execucions públiques i els esquarteraments, ocupen un lloc notablement destacat els casos en què les receptores de l'agressió física, sovint amb resultat de mort, eren dones. Un grup social perifèric en el relat dels esdeveniments quotidians que aquells dos dietaristes varen considerar dignes de ser consignats i clarament marginat pels usos i el protagonisme que la València de l'època atorgava a les persones de gènere femení. A banda de l'innegable interès social que presenten, he de dir que el que em feu inclinar-me cap a l'anàlisi dels episodis de violència contra les dones que recullen els dietaris de Porcar i Allerdi fou comprovar que, malgrat les més de 150 notícies dedicades a descriure accions
violentes que acabaren amb la lesió o el decés d'esposes, fadrines, serventes. Aquests tipus d'incidents mai no han sigut analitzats per cap dels estudiosos que en les darreres 8 dècades s'han acostat als textos. En conseqüència, podem constatar que cap d'aquests investigadors no hi ha aplicat la perspectiva de gènere. I això que alguns s'han ocupat d'estudiar i valorar dades d'una significació tan relativa com, per exemple, els espectacles taurins, les fórmules remelleres o etnomèdiques, els fenòmens atmosfèrics, pluges, tempestes, nevades, inundacions, els fenòmens astrals, el gust pel monstruós, pel fabulós o per l'exòtic i també l'expulsió dels moriscos. Tots aquests temes sí que han merescut atenció, però la violència de gènere no. De manera que cap dels intel·lectuals que en el passat es varen acostar als dietaris de Porcar i d'Allardi no para l'atenció en l'enorme quantitat de notícies que expliciten casos de violència masclista, successos que d'alguna manera podem qualificar d'invisibles i que són els que han centrat la meva atenció en els darrers temps. Ha sigut així que mentre els estudiava he establert una tipologia que m'ha permès distingir l'exercici de 7 tipus de violència contra les dones a la València del segle XVII. Aquests 7 tipus serien els següents. En primer lloc, constatem una violència pública o comunitària. En segon, una violència privada o domèstica. En tercer, una violència amb finalitat sexual. En quart, una violència aparentment gratuïta. En cinquè, una violència fortuïta o circumstancial. En sisè, una violència induïda o autoviolència. I finalment, en setè lloc, una violència exercida per una dona. I el primer que cal remarcar és que més de la meitat d'aquests casos tingueren com a conseqüència la defunció de les protagonistes. El grup més nombrós, des del punt de vista quantitatiu, és l'integrat per les notícies que reporten episodis de violència pública o comunitària. Una brutalitat que, malgrat que en moltes ocasions era exercida amb finalitat exemplaritzant, és a dir, com a càstig per una acció reprovable, com ara, per exemple, haver comès un robatori, tot sembla indicar que en moltes d'altres ocasions era més aviat fruit de l'arbitrarietat de l'executor. De vegades, però, la condemna pública a una dona no consistia tant a provocar-li una agressió física, com per exemple assotar-la o apallissar-la, com a sotmetre-la a l'escarni i la burla general, tal com passà el 22 de novembre de 1614, quan la Real Audiència, explica Porcar, diu passejar per València una dona emplomada per alcavota. A més de l'alcaboteria, és a dir, l'actuació com a mitjancera o encobridora de relacions amoroses il·lícites, un dels motius de condemna més habituals al segle XVII era la fetilleria, la pràctica de sortilegis o maleficis. I com a variant de la fetilleria trobem també la bruixeria, de què també es registren diversos casos als dietaris. D'una altra banda, un dels motius més recurrents a l'hora d'aplicar la violència com a pena pública derivava d'haver comès un robatori, estiguera provat o no. Això no semblava important, la sospita era suficient. I finalment trobem episodis en què no s'explica ni on ni per quin motiu tingué lloc l'agressió. Simplement s'hi constata que una dona fou receptora d'un acte violent per part d'un home que sovint la tractava com si fos un objecte o una possessió. Al costat dels casos de violència pública o comunitària, els dietaris reporten també episodis de violència privada o domèstica, és a dir, d'agressions que habitualment eren comeses dins dels límits de la llar familiar per un home contra la seva esposa o parella. Són bastant nombrosos, tot i que no tant com els de violència pública, ja que ben probablement el seu coneixement era més limitat, no sempre transcendia més enllà de les 4 parets entre les quals es produïa. Així mateix, es tracta de successos en el relat dels quals, a diferència dels robatoris, alcaboteries, fetilleries, amotinaments, etc., sovint el dietarista no fa constar cap antecedent. I també cal dir que no sempre hi podem assegurar que l'esposa en fora el responsable d'algun dels assassinats que s'hi narren, tot i que sens dubte degué ser-ne el principal sospitós.
com una variant de la violència exercida de manera pública o privada, el dietari d'Allardi, no així el de Porcar, el dietari d'Allardi ofereix 8 notícies en què l'agressió cap a les dones fou practicada amb una finalitat sexual més o menys explícita. Es tracta d'uns casos de gran significació, entre altres coses perquè marquen la diferència respecte als episodis de violència masclista que relatà el dietari de Porcar, que era 4 dècades anterior, i que en cap cas no tenen el sexe com a motivació. Tan sols en algunes ocasions, quan llegim el dietari de Porcar, podem entreveure, podem llegir entre línies, que darrere de determinada acció n'hi havia el sexe com a objectiu últim de l'agressió. Casualment, els dos casos de violència sexual més brutals que relatà el dietari d'Allardi són tots dos de l'any 1662. El primer fou la violació múltiple que s'esdevingué el 3 de maig en el terme municipal de Paiporta, quan quatre bandolers forçaren durant tot un dia, explica Allardi, una doncelleta dins d'un camp de forment i la deixaren tan malparada i exhausta que sols tingué temps d'arribar a casa i morir. I el segon cas és la violació i posterior assassinat que fou comès un parell de mesos després i que tingué com a víctima una xiqueta de tan sols 5 anys. Encara més nombrosos que els casos de violència privada o domèstica són els que podem denominar de violència aparentment gratuïta. S'hi encabeixen les agressions físiques que, d'una banda, no es produïren dins de l'àmbit familiar i d'una altra se'n desconeix el motiu de l'atac, que sovint fou exercit sense cap explicació lògica aparent, més enllà de provocar el patiment o la mort de la víctima. Parlem d'atacs com ara coltellades, és a dir, ganivetades a la cara, que per cert era bastant habitual a l'època, tant contra les dones com contra els homes, i que aquestes coltellades devien estar provocades per la venjança i tenir el sentit d'humiliar la persona agredida, ja que la deixaven marcada de per vida. En cinquè lloc, trobem els casos del que podríem denominar com a violència fortuïta o circumstancial, que seria la produïda com a conseqüència de situacions imprevisibles o simplement de l'atzar, com per exemple la caiguda d'un sostre d'una casa o el dispar accidental d'una arma de foc. Encara que no són tan nombrosos com els anteriors, cal dir que ocupen un lloc destacable en els dietaris. D'una altra banda, cal assenyalar que alguns d'aquests casos van estar provocats per imprudència o negligència, com ara, per exemple, quan un carro passa massa a prop d'una persona i l'atropella amb resultat de mort. I també cal dir que al darrere d'algunes caigudes des de terrats, aparentment esdevingudes per la temeritat de la protagonista, podrien amagar-se actes d'homicidi encobert o d'intent de suïcidi, si més no. En sisena posició trobem el que he convingut a denominar violència induïda o autoviolència. Són episodis en què les dones exerceixen la força o la brutalitat sobre el propi cos, sovint amb la voluntat de provocar-se la mort. Així, es tracta de suïcidis o de tentatives de suïcidi que alguna vegada sembla que tenen l'alienació mental com a motivació i que alguna altra és probable que amaguen una situació d'angoixa o de patiment provocada per la violència física o psicològica exercida per un home. La majoria d'aquest tipus d'autoviolència es materialitza o bé en penjaments o bé en llançaments des de terrats. En darrer terme, trobem uns pocs casos en què és una dona qui exerceix la violència contra un home. Encara que d'entrada escapaven al tema d'investigació que em vaig plantejar en un principi, finalment em va semblar oportú tenir-los en compte, ja que, almenys en un parell d'ocasions, tot sembla indicar que varen ser el resultat de la recerca per part de les protagonistes d'una via d'eixida o d'escapament per a una situació prèvia de patiment. I bé, com a conclusió a tot allò exposat, voldria destacar que en el seu conjunt, tant el dietari de Porcar com el d'Allardi dibuixen una societat valenciana presidida per la violència estructural. Una societat fortament patriarcal, regida, dirigida i protagonitzada per homes, i on les dones, com els xiquets i els ancians, únicament gaudien d'un protagonisme molt secundari, subaltern, cosa que, sens dubte, les convertia en víctimes,
en persones altament desprotegides, dèbils i vulnerables, en fases receptores d'abusos i d'agressions. D'una altra banda, vull destacar també que, tot i la gran quantitat de casos que reporten, és més que evident que aquests dos dietaris tan sols recullen una mínima part del conjunt d'episodis de violència masclista que es registraren a la ciutat de València al llarg del segle XVII i que, en conseqüència, en degueren ser molt més els que es produïren, sobretot en l'àmbit privat. En aquest sentit, resulta també cridaner comprovar que, com ja he assenyalat, el dietari de Porcar no reporta episodis de violència exercida amb finalitat sexual, que únicament en algunes ocasions podem arribar a intuir. Considere que l'absència o baixa freqüència d'aquest tipus d'agressions pot tenir dues explicacions. O bé perquè no solien transcendir a l'àmbit públic, perquè no eren denunciades o perquè s'ocultaven, o bé perquè no eren considerades pels dietaristes, per la seva moral, com a mereixedores de ser consignades com a notícia. Així mateix, tampoc no he sigut capaç de trobar-hi casos explícits de violència verbal i o psicològica, que devien ser tan habituals a la València de l'època que no serien ni tan sols objecte d'atenció. De la mateixa manera, també hauríem de preguntar-nos fins a quin punt, i com a fruit de la situació d'extrema vulnerabilitat en què vivien les dones, moltes de les acusacions que pesaven sobre elles, imputacions de robatori, alcaboteria, fetilleria, etc., no devien ser falses. És a dir, no varen ser formulades com a venjança o per misogínia. Una pregunta que en soc conscient és pràcticament impossible de respondre. Finalment, cal remarcar que, si com he advertit al principi, cap dels estudis realitzats en les dècades precedents al voltant dels dietaris de Pere Joan Porcar i Joaquim Ayerdi no va parar l'atenció en les anotacions que tenen les dones com a víctimes, això és senzillament perquè aquestes obres no havien sigut contemplades des de la perspectiva de gènere. I sí, des de perspectives com ara la política, la sociolingüística, l'econòmica, la religiosa, etc. Cosa que no ens ha d'estranyar, ja que fins fa ben pocs anys la societat civil valenciana no estava suficientment conscienciada, o almenys no ho estava en la mesura que ho està actualment, per a detectar i singularitzar uns episodis que van units a l'exercici d'un masclisme ancestral que tradicionalment ha sigut acceptat i fins i tot justificat per la majoria de la societat, i que, sens dubte, és també tasca dels filòlegs i els historiadors detectar i fer públic per tal de coadjuvar a la seva definitiva erradicació. Moltes gràcies.